Amb aquesta benvinguda a vora al mar i amb l'entrega de la jaqueta de cuina de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de la província de Tarragona, el xef a estrella Michelin Pep Moreno entra a formar part del Consell d'Experts de l'Associació, que aglutina professionals referents del sector gastronòmic. Un acte de reconeixement professional i també de promoció gastronòmica a la Costa Daurada. Dintre d'un acte que per mi és de joia i de i d'alegria, doncs això dient que tenim que seguir recordant-nos de la gent que ho està passant malament i dels restaurants que ho passen malament perquè la situació és molt complicada i entre tots intentarem ajudar-nos. Des de l'AEC t'auguren un estiu difícil i demanen a les administracions que siguin valentes i ampliïn les ajudes del sector de la restauració. Aquells que preveien que perdríem un 30% de l'oferta gastronòmica a la província, eh, eh, més que mai, sembla que és una, una predicció realista. Així que el sector està molt tocat el que està en la nostra mà no és més que demanar a les administracions que siguin valentes. Al final, ajudar a les famílies amb diners és necessari i està molt bé amb la situació que hi ha, però ajudem els, el motor de l'economia, que són les empreses, que és el sector, tot el que mou, parlem d'un 20-25% de, de, de l'economia a la província de Tarragona, tot això, aquest motor si gripa, tindrem un problema, greu, un problema greu als carrers. Des del Consell asseguren que treballaran per ajudar el sector i defensen fermament per l'oferta gastronòmica al municipi, que diuen posen valor la destinació.